A Risk y Lavango la partida comença posant els personatges a la casella central. Després es reparteixen per cada jugador 5 cartes d'habilitats. La finalitat del joc és aconseguir fer activitats de muntanya en cadascuna d'aquestes muntanyes del taulell. Hi ha, per exemple, motos de neu, esquí fora pista, esquí de muntanya i raquetes, i el esquí. Els jugadors surten del centre del taulell, movent-se doncs en qualsevol direcció, endavant i endarrere, en aquestes caselles, considerant que les muntanyes també fan part de les caselles. Aquest moviment es fa sempre tirant un dau 6. A cada muntanya fa falta, doncs, un equipament que està en el marcador. El marcador sempre comença a 0, amb un Risk y Lavango enfadat. I les caselles on es pot recuperar aquest equipament permeten d'anar canviant el marcador. Com per exemple, en aquest cas, una moto de neu permetria de posar una moto de neu en aquest equipament. Tenim també un helicòpter que permetria de fer la prova de l'esquí en aquesta muntanya. Després tenim o bé les raquetes, com aquestes d'aquí, o bé els esquís de muntanya, com aquí, que permeten de fer esquí de muntanya. Finalment tenim o bé els esquís alpins, o bé les taules que permeten de fer esquí fora pista. Entre altres coses, també tenim en el taulell caselles com poden ser aquesta, o aquesta, o aquesta, o aquesta, que són materials de seguretat. Això seria una sonda, això seria una pala, això seria un arbre. Aquest material de seguretat es va acumulant aquí baix, en les diferents combinacions, fins a un màxim de tots els materials junts. Doncs tenim arbre, tenim pala, tenim sonda, i al màxim les tres totes juntes. Aquest material és fixe i es pot mantenir a totes les proves a menys que alguna activitat o alguna carta ens obligui a perdre tot l'equipament i començar de zero una altra vegada. A part d'aquests punts, també se'n poden aconseguir de temporals, com per exemple caient aquí a les begudes isotòniques o a les barretes d'energia. També se'n poden tenir negatius, com caure aquí, en aquesta casella, on hi ha la previsió de llaus. En aquests casos, les positives donen més 5 punts i més 5 punts que es poden fer servir en una sola activitat i després es perden i s'ha de tornar a guanyar. I el mateix pels punts negatius, que només són negatius fins que fas una prova i després ja no es tornen a borrar del paper on s'han apuntat. A part d'aquestes caselles d'equipament, també tenim caselles que són de fenòmens meteorològics, com poden ser, per exemple, la boira espessa, la gran nevada, o un torb, que ens causen la pèrdua d'un torn a la partida. Encara hi podem trobar també allaus, aquí i aquí, que en aquest cas ens farien perdre 2 torns, o bé, fins i tot, un atzucat aquí, que en cas de caure no només ens fa perdre un dels torns, sinó que ens torna a posar tot l'equipament a 0, perquè hem perdut tot l'equipament. I doncs hauríem de tornar a posar tots els riscos de bancos enfadats. Tant d'equipament com d'equipament de seguretat. A part d'aquestes caselles, també hi ha les liles i les blaves. Les liles
són les que permeten de o bé agafar o bé de deixar cartes d'habilitats. Aquestes cartes d'habilitats s'han de llegir tant si s'agafen com si se deixen. Sempre s'han de llegir en veu alta. Doncs aquestes cartes se separen en quatre tipus de cartes diferents. Les habilitats són formació i experiència, informació, factor humà i equipament. Com podeu veure, cadascuna d'aquestes cartes té aquí baix uns números que van de l'1 a 15. Aquests números no tenen res a veure amb el valor de les cartes, sinó que és un codi que després l'aplicació haurà de desxifrar per saber quin és el valor real, que aquest varia entre 15 i menys 15. Evidentment, l'única manera de saber quin és el valor real de la carta és de llegir-les bé i entendre què és el que fan cada una. I doncs podreu discriminar si és una bona o una mala carta, segons el que posa en el text. Però no estareu segurs al 100% fins que passeu la prova i que pugueu ficar aquest codi dintre l'aplicació. Per fer qualsevol de les habilitats i les proves, vull dir, s'ha de fer tinguent com a mínim una de cada. Si no, no es pot fer. Doncs necessiteu un equipament, per exemple la moto de neu, per no fer la moto de neu, i les quatre cartes. Si no, no podeu fer la prova i us haureu d'esperar a aconseguir l'equipament que us falta. Després tenim les caselles blaves. Les caselles blaves són de perills i premis. N'hi ha de diferents tipus i entre altres tenim les de premis directes, que donarien punts, per exemple, en aquest cas 10 punts per la pròxima baixada. Després tindríeu les de penalitzacions directes, que en aquest cas, per exemple, perdríem 2 torns anant amb una avalanxa. Després tindríem el que seria el joker, que es pot agafar i es pot canviar directament per una carta d'habilitat. També hi haurien cartes de dinàmiques, i aquesta en particular permetria a canviar a cegues entre dos jugadors cartes d'habilitat. I finalment també tenim cartes que són de situacions antagòniques. En aquest cas s'han de tirar aleatòriament parell o imparell en un dau 6 per veure si s'ha de fer el que hi posa on hi ha un punt si és imparell o dos punts si és parell per saber si és una cosa positiva o negativa. En aquest cas podríem perdre 10 punts o en podríem guanyar 10. Fixeu-vos també que aquesta carta en particular també incorpora un codi QR. Un codi QR no afecta mai el que és el joc en si mateix. Només és per la gent interessada en el que està passant a la carta buscar informació rellevant en el link al qual apunta aquest QR. S'ha de tenir en compte que les cartes de perills i premis sempre es poden guardar a part i no fer-les servir fins al moment de fer la prova. Però és obligatori de gastar-les totes en el moment de fer la prova. Les dues excepcions són el joker, que és obligatori de fer servir en el moment en què surt per canviar-ho per una habilitat i aquesta habilitat sempre tindrà la màxima puntuació de 15 punts, o bé una carta que desencadena una allau. I aquesta també s'ha de fer directament en el moment en què toca. Recordeu que els punts que es aconseguien amb begudes isotòniques o barres d'energia
s'havien de sumar en un paper, perquè eren temporals i es perdien després de fer la prova. Doncs passa el mateix també amb els punts positius i negatius que es poden guanyar amb les cartes de perills i premis. Amb la qual cosa, tota la puntuació acumulada es perdrà després de baixar la prova. Quan tinguis, doncs, l'equipament suficient per fer una prova, en aquest cas, una moto de neu que ens permetrà d'anar aquí, quatre cartes d'habilitat diferents que ens permetin de fer la baixada, més els punts positius o negatius que haguem pogut acumular entre equipament de seguretat i coses temporals, és el moment en què podem posar en marxa l'aplicació i podem anar a posar en marxa el dau 100, que ens permetrà de fer un número aleatori al qual haurem de sumar totes les cartes que tenim, com per exemple 6, 5, 14 i finalment 11. Aquí, a la pantalla següent, és quan nosaltres hem de ficar la suma de tots els resultats positius i negatius que hem anat acumulant durant la partida. En aquest cas, diguem que tenim un total de 10 punts extras i llavors anem finalment a veure el resultat. De resultats n'hi ha 4. I és per això que és molt important de sempre escollir les millors cartes possibles per fer l'activitat. Ja que si es fa molt mala tirada, pots perdre la partida directament en un dels resultats, que és el pitjor de tots. Doncs la prova la pots fracassar totalment i perds la partida, pots fracassar la missió i doncs no passa res però l'has de tornar a provar més endavant, pots aconseguir-la o pots aconseguir-la excepcionalment bé, segons la puntuació que haguis tret. Quan tu tens una de les accions aconseguides, hi poses un estel. Aquest estel, el que diu és que has aconseguit aquesta missió i no cal que la tornis a passar mai més. L'objectiu de la partida és aconseguir 4 d'aquests estels i ser el primer a aconseguir-los. El que passa és que si aconsegueixes excepcionalment bé les teves baixades amb cartes molt bones, pot ser que en vez d'un estel aconsegueixis una medalla. I llavors el que guanya pot ser el primer que aconsegueixi 3 medalles i no cal aconseguir les 4 a la vegada. Esperem que us hagi agradat aquest vídeo tutorial i desitgem que pugueu participar al Verkami per poder tirar aquest joc endavant.